Hem vist que la nostra amiga Minerva és un vampir. Però, què és un vampir? I existien? Un vampir és un personatge mitològic, un monstre que sobreviu xuclant la sang humana. És un paràsit en forma humana. Sovint té la capacitat de transformar-se en altres formes, sobretot la de ratpenat. Una persona es transforma en vampir quan n'és mossegada per un, i llavors viu una segona existència, que pot ser eterna si no se'l mata. En molts ritus religiosos antics està associat al dimoni. Per als estudiosos, els vampirs són un arquetip que compleixen la funció de desafiar la mortalitat i per això estan tan presents en totes les cultures. Minerva, la nostra vampira, demostra tenir unes característiques molt peculiars. Anem a veure quines eren les característiques més típiques dels vampirs. Per exemple, no es reflecteixen ni en els miralls ni tenen ombra. Per tant, Minerva complia aquesta característica perquè no podia veure's mentre es raspallava les dents. Tenen por de la creu i de l'all, així com de l'aigua beneïda. Dormen en taüts, mira, com Minerva, i preferiblement a la seva terra natal. Poden ser assassinats si se'ls clava una estaca de fusta al mig del cor mentre es dormen. No poden sobreviure a la llum del sol. A Minerva també li passava. Recordeu que no només la llum del sol, també la llum de la casa de Carla li feia mal. Volen augmentar la població dels vampirs amb mossegades als vius, ja que no poden tenir fills naturals, és a dir, que ells esperen convertir a persones vives en vampirs. Això amb Minerva no passava. La sang fresca els ajuda a mantenir l'aparença de joventut amb el pas dels segles. Bueno, Minerva tenia 140 anys i era un vampir jove. Alguns dominen la màgia i determinats animals. Recordeu que Minerva també podia transformar-se en ratpenat. Les bales de plata poden fer-los mal. No poden respirar, menjar, beure aigua o altres coses relacionades amb la vida. A Minerva això no li passa, perquè, encara que no li agraden altres aliments que no siga pròpiament la sang, sí que és de veres que quan prova les fruites i la verdura li resulta molt agradable el seu sabor i li salva la vida perquè l'alimenta durant un temps. I són uns grans depredadors. Sabeu que un depredador és un tipus d'animal que busca menjar i caçar a les seues víctimes. És el mateix que fan els vampirs. De fet, Minerva ho feia per les nits quan anava buscant per les finestres de les cases dels xiquets on anava a agafar un poquet de sang per tal de sobreviure, però sense fer mal a ningú. Per això era un vampir tan especial. No oblideu que els vampirs són personatges ficticis, no existeixen a la vida real. Els vampirs són personatges que han estat constantment en la ficció, tant en la literatura com en les pel·lícules. Les primeres obres que es tractaven els dibuixaven com a monstres sanguinaris depredadors que feien por als personatges humans. Després hem anat veient inclús còmics en els que els vampirs interactuen amb la resta dels humans, inclús els ajuden a sobreviure dels atacs dels mateixos vampirs. I no vos dic això com el pare que li diu al seu fill que els monstres no existeixen per a que el xiquet pugui anar-se'n a dormir tranquil. Vos ho dic perquè, científicament, s'ha arribat a demostrar que els vampirs no existeixen. I això s'ha demostrat amb les matemàtiques, gràcies a una progressió geomètrica. Això vol dir que assumeixen que un vampir necessita alimentar-se una vegada al mes i que al mossegar a una persona la converteix en vampir. Què és el que passa? Que aplicant una fórmula matemàtica, la conseqüència seria l'extinció humana en qüestió de mesos, ja que l'increment geomètric de la població vampira i, per supost,
el que anara desapareguent la població no vampira faria que hi haguera una extinció humana en molt poquet de temps. Bé, xics i xiques, espero que us hagi agradat. Els vampirs són éssers que, a pesar de donar un poc de por, són com de la família, perquè sempre han estat allà amb nosaltres, en llibres i pel·lícules. No hi ha que tindre-los por, però no estaria de més que tinguéreu uns quants anys i alguna que altra estaca a baix del llit, per si de cas.